que és una exposició que d'alguna manera és una visió de Martí Pol molt oberta. Molt probablement les obres plàstiques s'expliquen millor coneixent Martí Pol, però no necessàriament. Vull dir, són coses que són independents i que en tot cas s'han d'ajuntar, i he fet els possibles, s'han d'ajuntar a la sensibilitat i a les emocions i a la manera d'entendre i viure la gent. A l'emprendre aquest projecte el que he volgut és posar-me en un territori que per mi fos com si fos verge. És a dir, imbuir-me del món i de la poesia de Martí Pol i del que diu Martí Pol com si no ho conegués. Llavors era la manera de fer, diguem-ne, d'acompanyar-lo buscant més l'atmosfera que no pas la il·lustració concreta de versos i poemes. Crec que el món d'en Martí Pol, una part molt important, pertany al que podríem dir el realisme. És veritat que ell, en el seu moment, que hauria fet una gran aportació, no va ser conegut en l'època que el realisme doncs, predominava, no el realisme social. Se'l coneix amb ell més tard. Aleshores, això calia fer-hi, diguem-ne, unes referències, però donar-li un sentit molt més avantguardista, una relectura molt més moderna i també més conceptual. I el llibre és bastant més conceptual que tots els altres que he fet, entre altres coses perquè hi ha assajos amb diversos materials que no havia fet servir mai. Hi ha imatges i resolucions que crec jo que són força, força actuals. La posició està feta dels originals que han servit en el llibre. El que passa és que jo sabia i m'hi he implicat molt en l'etapa de producció, no? D'anar a les impremtes i de fer els materials, les fustes, els rovells, les serigrafies. Això és un goig poder-ho fer aquí, perquè és que, a més, clar, també estem parlant d'un llibre, per entendre'ns, un llibre relativament minoritari, no? En el moment en què es fa l'exposició és de tothom. És més, acompleix la seva funció. L'art està per ser mirat, per ser contemplat, que jo crec que les obres no existeixen fins que no són mirades, igual que la poesia fins que no és llegida o no s'arriba, diguem-ne, el moll, si és que s'hi arriba, no? del que ha volgut dir cada creador. Això cal potenciar-ho, és que això és un servei públic i la ciutadania, que és a més la que paga, doncs és la usufructuària. L'art i la creació no poden ser un luxe.